la sostenibilitat seria la situació ideal en la qual nosaltres protegim, valorem els recursos que ens pot donar la mar o els oceans, alhora que la mantenim en, diguem, perfecte estat. L'aqüicultura és, per definició, sostenible, és molt més sostenible que la pesca extractiva i des dels seus inicis ha estat amb una lluita, amb una progressió per arribar a uns nivells de sostenibilitat. Sostenibilitat, en primer lloc, vol dir el manteniment d'una cosa en el temps, per tant, pot perdurar en el temps. Llavors, en el cas de l'economia blava, és la pervivència en el temps de les activitats d'aquesta economia blava, que estan agrupades en diferents sectors. Penso que és evident que una aqüicultura ben plantejada ha de servir, per una banda, per proporcionar un producte aqüícola a un preu assequible, un producte que està demostrat la seva qualitat en quant a aminoàcids, proteïna, àcids grassos essencials, que per altra banda és car si s'ha de dependre de la pesca extractiva. I la pesca extractiva, amb tota la caiguda dels bancs, la caiguda de captures que s'han produït en els últims anys, que ja prevista, era anunciada, que anirien cap aquí. Per una banda, la sostenibilitat, jo crec que el pas fonamental és amb bones pràctiques de cultiu. I en aquest sentit el primer és assegurar una alimentació que no es fonamenti en farina i oli de peix. La formulació correcta, les pràctiques de subministrament d'aliment correctes repercuteixen també, no solament amb tot el balanç, sinó també amb el medi ambient, un tractament curós del medi ambient. I en quant a la resiliència, és un concepte ampli, però realment en la condició actual, amb l'augment de temperatura, amb l'acidificació de les aigües, amb les sequeres, etc., també és una altra de les funcions que hem de cobrir. Hem de preparar les nostres espècies en cultiu perquè els hi donem les millors condicions per tolerar, per suportar aquests canvis tan importants que estem patint. Per tant, jo penso que la gent hauria de conèixer més, hauria de saber que els pinsos es fan realment molt acurats, que els pinsos es fan amb components molt fins, molt ben dimensionats, que cada vegada s'està treballant més amb components d'economia circular. L'aplicació de marcadors epigenètics a l'aqüicultura està precisament en plena harmonia amb el que és el concepte de desenvolupament sostenible i, a més, no farmacològic, perquè aquí no estem parlant d'intervenció d'hormones, ni de fàrmacs, ni de res, ni de vacunes, ni de res. Jo porto un grup de biologia de la reproducció que es va crear l'any 97, o sigui, ja portem més de 25 anys. Llavors nosaltres tenim tres línies de recerca. La clàssica, la primera i la clàssica, és el que és l'estudi del que se'n diuen els mecanismes de determinació, diferenciació del sexe en peixos. La segona línia és l'estudi dels sistemes sexuals dels peixos, és a dir, no hi ha perquè uns individus es desenvolupin com a mascles i altres com a femelles, sinó què fa que algunes espècies tinguin individus mascles i femelles, mentre que altres espècies tinguin individus que són hermafrodites. I la tercera gran línia que vam estrenar cap al 2006, 2007, 2008, amb la primera publicació el 2011, és l'epigenètica ambiental. L'epigenètica és la branca de la biologia que estudia la interacció entre les influències genòmiques, les influències ambientals, que determinen el fenotip o trets dels individus. I nosaltres aquí fem això, la vam agafar com a eina de treball perquè precisament per l'estudi de la determinació del sexe en peixos vam veure que hi ha moltes vegades que la genètica sola no explica el fet que un individu sigui mascle o femella, sinó que ho explica una combinació de factors genètics i ambientals. I a partir d'aquí ho hem diversificat a altres aplicacions, no només en aqüicultura, sinó en pesqueries i també en conservació de la natura. I concretament en pesqueries vam desenvolupar el primer rellotge epigenètic del món. Quan vas a la platja no veus aquella mena d'estela de colors que van a sobre de les onades o que va a sobre de l'aigua? Doncs justament això són els rastres
aquests filtres solars. És a dir, què passa quan nosaltres anem a la platja o en zones turístiques molt poblades? Doncs que la concentració d'aquestes substàncies és molt superior a la que podria ser, per exemple, aquí al centre de Barcelona. El que passa és que nosaltres, per exemple, quan anem a la platja, doncs la càrrega de contaminant és molt important. Al final el que tenim és un problema global d'una contaminació d'un vertit d'uns compostos, que en aquest cas hi ha molts que són disruptors endocrins, n'hi ha molts que afecten el que és la reproducció en plantes o en flora marina. Quan nosaltres apliquem una crema o un spray, doncs part se'n va a la sorra o part se'n va a la tovallola. Saps què passa? Que després, quan el mar puja, neteja i s'ho endú. No només quan nosaltres ens submergim a la mar. Què passa? Anem a casa i què fem? Ens dutxem, rentem el banyador, la tovallola, doncs tot això també va a les aigües urbanes que després van a les depuradores i finalment, tancant cicle, doncs acaben arribant als rius i als mars. Que aquestes plantes de tractament d'aigües residuals no estan dissenyades per eliminar contaminants emergents. A l'Hospital de Sant Joan de Déu i també amb el Banc de Llet i de Teixits de Catalunya doncs hem fet alguns estudis i el que hem trobat és que quan una dona que està embarassada s'exposa a aquest tipus de substàncies, a través del cordó umbilical li arriba al fetus. El que és les polítiques ambientals o la reglamentació ambiental, doncs respecte als contaminants emergents no existeix. No per al filtre solar, sinó per cap altre. Aleshores, jo crec que, com deia abans, és una qüestió molt integral, és a dir, que la societat demani uns productes que siguin més sostenibles amb el medi ambient, que també les empreses o tots els sectors dintre del món empresarial i industrial decideixin per qui va la via. Això serien aquests reptes, no? Mantenir la sostenibilitat i sobretot també molta encara recerca i molta el que se'n diu science for policy per manegar aquests sectors. Solucionar el problema de la conservació de les espècies, això és un problema molt multifactorial, depèn de molts factors, depèn de polítiques adequades, depèn de mesures que es prenguin i depèn d'una conscienciació de la població del nostre estil de vida. Això és una cosa que és complicat, és un tema complicat. L'ICAT-MAR és un exemple perfecte de col·laboració entre els investigadors, o sigui, entre el món de la investigació, un centre de recerca, com en aquest cas és l'ICM, la Direcció General de Pesca i els pescadors, que entre uns aporten els coneixements i la base científica, fan el seguiment de les captures, els pescadors col·laboren amb aquest programa i llavors la Direcció General de Pesca pren les mesures regulatòries que creu convenients. Les iniciatives com la xarxa, tot el que són consorcis d'investigació, col·laboracions entre diferents grups són realment molt interessants perquè t'atreuen de la teva posició de confort i et porten a compartir models experimentals. És clau perquè realment el coneixement potser és més científic, però aquest coneixement s'ha de distribuir, s'ha de fer arribar a la societat, perquè ells també tinguin consciència de com és la situació i s'impliquin.